Catalunya està en emergència per sequera. Per actuar amb consciència i evitar el malbaratament de l'aigua, et recordem alguns consells que pots seguir. Quan et rentes les dents, les mans o sabones a la dutxa, recorda tancar la xeta. Procura sempre dutxar-te el més ràpid possible i evitar les banyeres. Si fas servir el rentavaixelles o la rentadora, omple'ls per optimitzar-ne l'ús. Reaprofita aquella aigua que has fet servir a la dutxa o regant i fes-la servir mentre cuines per rentar aliments o bullir-los. Controla la pressió de l'aixeta col·locant i un airejador. No facis servir el vàter com a paperera i evita tirar de la cadena innecessàriament. Ajuda'ns a combatre la sequera. Campanya de sensibilització per l'estalvi d'aigua, ajuntament de Montcada i reixac.